projecte sota forma assagística, però també alguns de vosaltres hem decidit fer un blog. Molts vau haver de remenar masies i armaris que teniu. Bàsicament el pas que li va donar la besàvia de la meva àvia li va donar la seva filla, o sigui, la mare de la meva àvia. Mireu, us ensenyo material gràfic a la... Familiar, saber totes les experiències que vam viure que jo no sabia. He conegut com el poble. Ara fent autobiografia, i ha sigut com que m'he donat compte a l'hora d'escriure de com els sentiments que tinc cap a la meva família, coses que Simplement el fet de preguntar per el treball i que la meva iaia m'ho va ben traient de la cap. I no sé, veure la seva il·lusió al veure-la. no els coneixia ben bé.